Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts. Ja sabeu, després de la derrota a casa del Nàstic per 0-1 davant la Real Unión de Irún i de la bullica que fa fort del Nàstic de final de temporada, ja sabeu, partit crucial d'aquest diumenge davant la Unión Deportiva Logroñés, un equip que virtualment ja està descendit, no matemàticament, però gairebé ja, la Unión Deportiva Logroñés, un rival que a priori hauria de ser el que guanyés el Nàstic, però veurem en aquesta dinàmica negativa ja sobre aquestes dues derrotes consecutives que ha caigut el conjunt de Dani Vidal i aquesta última que ha fet saltar aquestes alarmes i urgències a només 3 punts per sobre del descens. Dona la benvinguda, com sempre, a l'Anton Gasol. Anton, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Bueno, un miquet calent, com diu. Bueno, calent metafòricament. Sí, sí, metafòricament, sí. Em fa molta por, com estem. Molta por. Adrià, Adrià, com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda. Estem bé, estem bé. Estem bé? Més tranquils que l'Anton? Lents? Home, por també fa les coses com són, perquè jo no m'esperava pas que arribéssim a aquest punt i ara estàs en una situació en la que queden tan pocs partits, doncs, evidentment, a la mínima que fallis, et veuràs en una situació molt, molt difícil. Vaja, ha passat ja gairebé una setmana del partit de la Unión de Irún, però no ens esperàvem aquesta derrota a casa quan una de les consignes de Dani Vidal era fer-se fort a casa i que no siguis un equip que ara mateix està en zona de descens. I em sembla que les consignes de Dani Vidal no se les creu ni ell. Cuidado que acabo de dir, eh? Crec que aquests jugadors no estan acostumats per jugar al damunt de la cresta de l'ola i em fa molta por, perquè la gent s'agarrota. Estan acostumats a poder, la majoria o gairebé tots, estar dalt, poder no primer, però estar en un lloc i quan tenim que treure l'atenció, la intensitat o alguna cosa, nosaltres vam veure la segona part l'altre dia, vull dir, per Déu, eh? Vull dir, que era l'Irún, que era una banda, però una banda ben organitzada. Perquè, clar, si jo dic que l'Irún era una banda, que era l'Nàstic, deixo-me interrogant, eh? Em fa molta por. I a mi que diguem, anem a la Logroñés a jugar. Mira, quan un equip està baixant no es juga res. De moment juguen qui no ha jugat i poden jugar com vulguin, poden estar motivats per alguna bossa que es trobin por ahí, però això no es pot dir, crec que no hi ha bosses, però escolta, aquella gent no es juguen res i quan tu no et jugues res en aquesta vida, quan no et jugues res, va tranquil. M'enteneu? I això pot ser bo, pot ser dolent, no ho sé, a mi fa molta por, sí. Molta, molta por. Adri, com se li posa remei, sobretot veient el partit de l'altre dia? És complicat, és complicat. De la mateixa manera que jo, ja abans de que parlés Dani, vaig dir que el partit a Balears, a mi l'Nàstic m'havia agradat ofensivament. Crec que l'equip va fer un pas endavant en moltes coses. L'altre dia no comportant el discurs que el Nàstic va fer tant coses. Bé, no va ser el pitjor partit de la temporada. El Nàstic ha fet partit molt pitjors, a casa i a fora. Però per mi no va ser suficient com per dir que mereixia molt més. Que, evidentment, si et mires, fiques a mirar, no mereixies perdre el partit. No, perquè el pas per una errada individual, que si no es comet, la realitat és que el partit hauria sigut diferent, però la Unió no va fer absolutament res més ofensivament. No li va fer falta tampoc, però el Nàstic va estar molt encallat a nivell ofensiu, un dia més. És veritat que Dani va treure les xifres de centrades, però centrar ha de tenir algun sentit, ha de tenir alguna manera mínimament intel·ligent d'intentar fer mal al rival. Centrar per centrar és una cosa que al Nàstic li ha passat molt sovint i comença a ser ja preocupant. Hi ha molts pocs jugadors que des de principi de temporada individualment donin coses diferents, que l'agafin entre línies, que siguin capaços de marxar de com a mínim un rival per generar alguna situació diferent. És tot molt pla, molt previsible. És cert que tens jugadors per finalitzar partides centrades, i això és veritat, però per mi al Nàstic li van faltar moltes coses. Posar-hi remei és molt difícil. És que ja estem, i fa molts dies que ho diem i molts partits, moltes setmanes, però ja estem en un punt que és guanyar. Deixem-nos estar de com sigui, dir el que vingui. Per mi s'ha de notar aquest cap de setmana que juguem contra un rival que no juga res. És veritat que pots anar amb més nervis, però la veritat és que el Logroñés dels últims partits que ha jugat, si posem els 7 últims, estic segur que n'ha guanyat un. Per tant, vol dir que segueixen sense competir bé, perquè també són jugadors que per mi eren de les millors plantilles de la categoria i estan descendits. Per tant, crec que el Nàstic ha d'anar allà sabent que ha de demostrar que és ell qui s'està jugant les coses. A més, un partit fora de casa, que sempre ha sigut el gran taló d'Aquiles d'aquest Nàstic, però té obligació també del que et veu amb el calendari, que recordem, Unión Deportiva Logroñés, Cornellà a casa, Amorebieta a domicili i l'Alcoyano.
Per tant, el que es veu al calendari és que has de guanyar sí o sí, fora de casa, com sigui, en tot. Sí, però és que van vindre... Jo miro, si miro l'Atlètic Balears, mira, veig alguna... Però amb el partit que vaig veure a casa, que ara estem més amb l'aigua que el coll que fa 15 dies, anem al tanto, eh? Ens juguem al coll, eh? I no veig reacció de la banqueta del míster. No la veig. No la veig pel que em poso tu. Motivació, reacció... Cuidado, tenim un tema molt greu. Com està l'afició? Com està l'afició? Preguntem com està l'afició. Que et diuen, mira, que es toqui baix, baixem, fem gent de... Cuidado, eh? Que no, no és igual segona A que primera que segona. I quan tu desmotives a la gent és el pitjor que pot passar. Llavors, centros, sí, quan centros el segon pal, tots el primer, quan han de retornar, si al final li volem que li traiem estadístiques, és que no podem treure. El primer tira a porta, vinga, va. El fallo, va ser un fallo, sí, no, bueno, un rebuig. Sí, però va ser el minut 7, tenim 80 minuts. A veure, tot s'ha de dir que no va ser el dia que l'Elàstic ho proves menys, ho va provar molt i van xutar. El tema és que vas trobar pel tipus de partit que vas plantejar i perquè el Real Unión, tot i que va defensar molt bé l'àrea, no és un equip que acostumi a fer-ho, o com a mínim amb continuïtat, té fases en les que acostumi a fallar molt, no vas posar prou a prova ni vas ser capaç de trobar situacions de finalització clares. És que jo ho vaig comptar i per mi, ocasions clares de gol, l'Elàstic em va generar dos en un partit en el que... pel tipus de context, havies de ser capaç de generar-ne molt més. Que ho vas intentar de moltes maneres, és cert. Jo, en aquest sentit, no... És que estem al de sempre. És que per mi ja no és un tema d'actitud. És que és un tema d'aptitud i ho estem demostrant aquesta temporada als jugadors. Tant a sí, nivell defensiu com a nivell ofensiu. Però... l'equip, no li... de moment, enguany no li ha donat per més. A mi m'és igual qui ha estat entrenador i qui no. La realitat és la que és. I ho estem veient cada setmana. Ja, tu ves que ara el dia va fer el cap de l'Aaron Rey. Sabeu que no és el jugador que m'agrada a mi. Va ser dels millors a la primera part, que ho va intentar, perquè el va treure. Aquest home, jo sempre dic que a casa li puc treure més rendiment que no a fora. És algo que et pot fer algo diferent. Me'l treus amb ell a la mitja part? Bueno, jo no el vaig entendre. Jo he de dir que en això no estic del tot d'acord, perquè per mi estava sent un dels jugadors que s'estava equivocant molt en les preses de decisions i el que va entrar per mi va ser el millor. Vale, però t'estic dient, aquest jugador a casa... Però estem parlant d'un home que pot treure alguna cosa diferent. Et pot donar... Ja saps que a mi jugaria sempre el Marc Álvarez. Per mi. Però bueno, per això no ho vull entendre. Però com jo analitzo el canvi que he fet, llavors crec que es va equivocar. Que n'hi havia algun altre per treure. Sí, va treure un que té alguna cosa diferent. Alguna cosa diferent. Que a casa et pot anar bé, no fora, eh? Bueno, per mi Andy porta dos partits, tant a Balears com l'altre dia, demostrant que a nivell ofensiu i a nivell de qualitat és un jugador que hauria d'haver tingut molts minuts. Molts minuts. Si no els ha tingut és perquè alguna cosa ha fet, perquè són tres entrenadors, recordem-ho, i aquí pedres als seus peus no se les tira ningú. Per tant, algú haurà fet una mostra més de que, per circumstàncies, és un exemple clar de jugador que té moltes coses positives, i ho ha demostrat aquí, ho ha demostrat el passat, però que no ha funcionat gens. No podes fàgil de moral, no sé, és que és molt fàcil analitzar-ho aquí quan no estàs al cap d'una persona, perquè a vegades que un té problemes personals els porta la fenya. Miri, estic dient posar-li suavitzant. A veure, anem a guanyar, no sé com, anem a guanyar, que no ens marquin i ojalà fem el partit d'Atlètic de Balears. Ojalá. Sobretot per la mica el tema d'Aaron Rey i Escudero, és una mica també el run-run, no? La impaciència de les expectatives que tenien per ser jugadors, que al final també les culpes no només d'Aaron Rey si fiquem el focus en un jugador, no, sinó que n'hi ha molts que estan en el focus que defensivament també, per exemple, la llista és interminable per la partida de Nàstic. T'he dit aquest perquè és algú que jo sempre... Per això, no, però... No, però m'interessa perquè és que es va escoltar el run-run i, de fet, jo crec que una de les causes que es va... per canviar-lo a la mitja part és precisament perquè Aaron Rey estava, vaja, bloquejat, sinó el següent, i era un dels assenyals cada cop que portava la pilota, però és el nivell que expliqueu. També és veritat que el que diu l'Anton, que Aaron és un tipus de jugador que, quan les coses van malament, és un jugador que, si no li surten les coses... a nivell de públic fa enfadar, perquè sí, perd moltes pilotes, et dona la sensació de que s'està equivocant cada jugada, i és la seva manera de jugar, i quan està... els moments que ha estat bé, que enguany, per desgràcia, han sigut pocs, tot i que ha tingut detalls, és un jugador que pot ser diferencial, en jugades puntuals, però que també, quan no ho està i l'equip està en la situació en la que està, és un jugador que fica nerviós, ja ho entenc. Però és el que deies, és que el tema és que qui salves. Sí. És que la temporada del Nàstic, a nivell de rendiment individual, per mi és tètrica. A nivell d'arribades, els fitxatges, és que no n'ha funcionat per pràcticament cap. És
surrealista. I jo segueixo pensant que el mercat d'aquest estiu no és dels pitjors mercats ni de lluny que ha fet el Nàstic les últimes temporades. Han fet molts de molts pitjors. Però la realitat de la categoria et porta una porta i el Logroñés que juguem és un altre exemple clar d'això. Mm-hmm. Un equip, el Logroñés, que recordeu, va ser el primer partit a casa, aquest també calendari asimètric, queda molt lluny aquesta Unió de Logroñés i també amb el context en la que està, però va trobar un empat al nou estadi. Aquest partit també, clar, com es planteja en un escenari també, ja veiem que tots els equips i més els de la part baixa també sumen, tot i el que deia, que tampoc s'hi està jugant gaire cosa. Però això és així, vull dir, a veure, hi ha molta qual... Estan bastant igualades les plantilles, la qualitat de la gent és bastant pareja. Llavors, si els surt un bon partit, jo crec que tenim que ser descarats, però el que passa és que no es pot canviar. I Dani Vidal no pot canviar res perquè porta 3 anys o 2 treballant amb Raúl Lamné, d'una manera ha vingut un altre, segueix treballant el mateix, i ell continua de lo mismo peor, i ja està. Vull dir, què volíem dir amb Dani Vidal que jugui d'una altra manera? No. Per què? Suposo que si pintava algú com a segon, devia consultar amb el primer, no? Suposo. I ell devia veure el que no feia malament i ho farà millor. Si ell repeteix el mateix, vol dir que de veure coses no gaires. M'enteneu? Tothom, quan estem fora, jo ho faria millor que tu, quan jo sóc millor que ningú, sóc el que tinc el nas més llarg, i llavors resulta que ni tinc nas, ni tinc iniciativa pròpia, ni sé llegir un partit, i faig el canvi amb el clatell. Manolo, compte amb Manolo per calmar els ànims. Però cuidar l'atenció que deu haver allí. Molta gent que igual acaba contracte, i aquí no acaba, a mi ara fotré la cama aquí perquè em foti... Enteneu, no? Avui és el que es va trencar el provet al tendó d'Aquiles. L'any que ve ja estarà entre l'atur. Vull dir, alinem. No, no. Ja, però en aquest sentit jo no crec que sigui en una situació tan complexa com per pensar això, perquè tots aquests jugadors amb l'any que estan fent necessiten tenir bons minuts, sigui com sigui. I ni que sigui dos partits. Necessiten tenir-los perquè està en risc la seva continuïtat en una categoria com aquesta. I jo crec que els interessa molt poder continuar en una categoria així perquè és una categoria que és un trampolí. Que ja pot venir d'any molt lent i l'any segon rebentar-ho i al revés, venir d'any molt bo i fallar. Però hi ha vegades que quan tu et bloqueges fes diu com diu una dita, aquí, no? Això és exactament el que jo crec que passa. Està de pega, està amb el nas en su pega. Vull dir, llavors, diu aquell, ve un rebot, mira, el Cuix sempre diu, bo delanter, el que el rebot li va al peu. I el dolent li va a mateixa pilota i li marxa. Res més. I llavors, a mi em fa molta por. A mi tothom diem, hem d'anar tots a lo mateix, tota l'afició, vinga, accelerem, enlairem l'afició, va, animem-la. Mm-hmm. Cuidado, eh? Per això, la pregunta que us faré, que és la punta capdalt, de no guanyar, explicarem les coses, creieu que la solució perilla i molt pel vist el calendari que li queda fàstic? Jo, sincerament, crec que no estàs en un punt per dir... O sigui, no, si baixes de categoria, serà l'última jornada. Això per mi és una evidència. Només amb els punts que tens ara. Però és veritat que per mi, si fossis fiable a casa, és un tema que jo dic des de fa moltes setmanes, que per mi la salvació passava per casa, i en això no estic fallat, perquè portem 3 setmanes sense guanyar a casa, l'última més has perdut, i tots ells contra rivals, la majoria directes, excepte Osasuna, que no era tan directe, però contra rivals de zona mitja baixa, i encara en tens dos més de casa. Arribar-los absolutament directes, si guanyes els dos de casa, estàs salvat. No tinc dubte. Jo crec que amb 49 punts, ara mateix tenen 40 punts al peu baix. Falten 12 punts per jugar. Dubto que algun faci més de 9 punts. És a dir, guanyar 4 partits en aquesta categoria és una cosa molt complicat. Mira, jo veig més fàcil guanyar diumenge a Logroñés que a casa amb el Cornellà. Mira què t'acabo de dir. Jo ho veig igual. A mi no estic fora de casa. L'únic fet que em fa pensar que es pot guanyar és que el Logroñés no es juga absolutament res. Que és evident que la gent diu a vegades pot sortir malament. Sí, però la realitat del futbol també diu que normalment el que no es juga res acostuma a perdre més que guanyar. Mira, l'altre dia l'Elche, no havia guanyat. Sí, però si mires quants ha perdut... La majoria de quan un es juga molt i l'altre es juga poc, normalment acaba guanyant el que es juga molt. I amb i per què d'anar al Nàstic? Per mi, si aconsegueixes posar-te per davant, tens molt guanyat. Home, jo crec que diumenge tenim que sortir a guanyar i si guanyem, perfecte. Però si a mi em preguntes què et fa més por el cul allà o el Logroñés, jo crec que és més fàcil poder guanyar allà. Poder, perquè aquí, clar, tens un canvi, que si la primera part no xutes a porta i va just, el riu-riu comença, eh?
i a fora no hi ha cap rurru. Doncs, a veure, la diferència. Doncs dit això, doncs ja acaben la tertúlia, doncs et dono, Adri, doncs un resultat per aquest Unió Deportiva de l'Orenyes Nàstic tan incert. Aquesta setmana complicat. Complicat. Dient més el que espero que el que penso, segurament, però anem amb 1-2. 1-2. 0-1. És que 0-1, vull dir... I que no sigui 1-0, vull dir, m'enteneu, sí, no? Sí. Clar, és que em fa por a mi. Em fa por, no és que dius, és que no, és que em fa por. I més, tal com està anímicament, i més aquest entrenador, ja està. Doncs amb aquestes impressions, amb aquests dos resultats, amb aquesta tertúlia, ja sabeu aquest partit, Unió Deportiva de l'Orenyes Nàstic, diumenge a les 4 de la tarda en directe per aquesta casa, per Ràdio Ciutat de Tarragona. Anton, ens escoltem diumenge, que vagi genial, i diumenge més, i veurem si aquesta por es fan sortir certeses i el Nàstic pot guanyar fora de casa. Ojalà. Adri, gràcies, i també ens escoltem diumenge. Gràcies.